El va com va s'acaba, però el gaudirem fins l'últim moment. Avui descobrirem amb el Pep Aguader com són els ocells que tenim a prop de casa nostra. Ell és fotògraf i aconsegueix capturar-los en els seus millors moments gràcies a la seva experiència i amb tècniques de camuflatge. També sobrevolarem com un ocell Salou a través del parasailing de l'estació nàutica Costa Daurada i entrevistarem a l'actor reusenc Pau Ferran. Comencem! I els carrers de la ciutat de Reus actuant amb la Gata Borda, passant pel Paral·lel, pel Teatre Condal, per la Sala Trono, per el Maldà, per el Teatre Nacional de Catalunya i també davant de les càmeres del Super 3 i de TV3. Avui parlem amb Pau Ferran, és de Reus i és actor. Pau, bona tarda, com estàs? Molt bé. Déu-n'hi-do com ens hem de veure, no? Una mica, sí. No m'agrada gaire això de la mascareta. Això de les mascaretes, però... en fi, què hi farem? Temps difícils, però entenc que la mascareta és un impediment pels actors, no? Segons com, no us agrada això. Bueno, clar, no... Expressar-vos, no?, allò que dius... És prou difícil. Una mica estrany. Ens trobem a la placeta dels Argenters. Vosaltres, per vosaltres, no?, per la Gata Borda, és una mica... Sí, la plaça de Dames i Vells. La nostra reivindicació és que s'acabi dient un dia la plaça de Dames i Vells. Que canviïn el nom. Que canviïn, ja. Aquí és on comença i acaba el ball de Dames i Vells cada any. És la vostra plaça. És la plaça. Estàvem parlant, no?, de la Gata Borda, de fet, una companyia de teatre, tots la coneixem, arrelada aquí a la ciutat de Reus, on tu vas formar part de la fundació, no?, just sí. als inicis. Com va anar? Per què creieu que es necessitava, no?, crear una companyia? Quina inquietud teníeu en aquest sentit? A veure, la Gata Borda neix perquè nosaltres anàvem junts a classe al centre de lectura, tots fèiem el curs de teatre al centre de lectura i vam fer un taller de final de curs de Comèdia de l'Arte, que ens dirigia l'Esther Cort, i quan després vam començar a fer bolos i tal, vam decidir que això li podíem donar una entitat una mica més de companyia. Llavors s'hi va afegir alguna cosa més, i vam fundar la companyia aquesta, i mira, fa un munt d'anys que va, i que fa coses estupendes. Exacte, exacte, esperem que sigui molts anys més. Tu descobreixes el teatre aquí, a la ciutat de Reus, recordes el moment d'iniciar-te en el món de la interpretació? Al moment no, però vull dir, descobreixo el teatre aquí, sí i no. És a dir, a mi ja, des de molt petit m'agradava molt veure teatre i als meus pares els agradava molt el teatre, llavors em van portar al teatre des de molt petit, tant aquí com a Barcelona o en Tarragona, on fos que n'hi hagués, diguem. I llavors va arribar un moment, però com molt, de manera molt natural, eh? Tampoc ho recordo com una cosa molt... d'una revelació, que em van preguntar si... tindria ganes d'anar aquí al centre de lectura a fer les classes de teatre i mira, m'hi vaig apuntar. Per provar-ho, no? 11 o 12 anys o 13, sí. A veure què passava i mira. I mira, em va enganxar i una cosa ha anat portant a l'altra. Vull dir que tampoc és una cosa que jo tingués com superclara. Allò de petit, jo vull ser no, actor, no? No, no, hauria pogut ser moltes altres coses. Però vas estudiar Humanitats, de fet. Sí, quan vaig acabar el batxillerat aquí a Reus, de sobte no sabia molt bé què fer, com li deu passar gairebé a tothom. M'agradava llegir, m'agradava l'art i aquestes... I vaig pensar que Humanitats era una bona carrera. A més es feia a Barcelona, jo tenia ganes d'anar-me'n a viure una mica al meu aire i cap allà me'n vaig anar i la vaig acabar. Et formes amb interpretació fora d'aquí? Et formes a Lyon, no? Sí, bueno... Per què marxes? Una mica aquí, una mica allà... Com és el teu pas per la formació de l'actor? Bueno, jo, mentre estava estudiant la carrera, ja estava treballant al teatre a nivell professional. Vull dir que la primera obra que vaig fer així heavy, que va ser el Teatre Condal, jo la devia fer a tercer de carrera. Vull dir que... Llavors, quan vaig acabar aquesta obra, també vaig acabar la carrera, després vaig fer una altra obra, i de sobte hi ha un setembre d'aquells que no has d'estudiar i no tens feina. I vaig trobar una amiga, la Rosa, que és la Tortosa, que havia estudiat la carrera amb mi, que anava a fer un Erasmus a Lyon, i li vaig dir, tia, jo vinc amb tu. I vaig agafar i me'n vaig anar a Lyon, i allà em vaig apuntar a una escola de teatre, que hi ha a Lyon estupenda, i allà vaig estar. I allà vas estar formant-te, i sí. Després ja no has parat, perquè gairebé després, has anat treballant... Sí, ja de seguida vaig... Quan vaig, bueno, de Lyon me'n vaig anar a París, vaig estar una temporada a París,
I després ja vaig començar la tele amb un programa que es diu Cucurota i he anat fent coses, però bueno, he tingut parons i també de no tenir feina durant temps, eh? Mai has perdut el vincle amb la ciutat de Reus, no. De fet et veiem cada Sant Pere, sí. Fent el de Mas i Vells. És important per tu seguir mantenint, no?, aquesta... Bueno, la teva ciutat, no? Sí, sempre diem que de Mas i Vells com Nadal, perquè ens... Retrobeu. Ens retrobem tots aquí, de, clar, gent que... Doncs hi ha molta altra gent que també s'ha dedicat després al món de la interpretació, gent que sí, gent que no, però que arriba un moment que costa coincidir tots, però per Dames i Vells tornem a coincidir doncs, la gent que fa, no sé, 20-25 anys que ens coneixem i que fem teatre junts. Llavors és una mica Nadal, i sí, m'encanta, i aquí a Reus hi tinc molts amics i molt bons amics, i sí, m'agrada. Teatre de carrer, no? Teatre tan proper. És important sí. Per un actor enfrontar-se al públic aquí, tan de prop? Jo no sé si és important. Crec que a mi m'ha servit molt. I segur que la gent que n'ha fet li serveix, és a dir, sí, a mi tant el Dames i Vells com la Comèdia de l'Arte, que també n'havien fet moltíssim amb la Gata Borda, és una cosa que requereix una manera de parlar, de fer, una gestualitat concreta, i això t'ajuda, sí, et dona eines i moltíssimes taules perquè al carrer passa de tot. Clar, estàvem parlant, hem passat per teatre, tu vas començar, com deies, ja, no?, gairebé, pam, amb una obra de teatre. Sí. Després has anat fent, has passat pel Paral·lel, el Conde, en fi, sí. Diversos teatres de la ciutat. Teatre, després televisió. Però clar, televisió fent el Cucurota, t'has convertit en el presentador més animal de Catalunya. Com va anar això? O sigui, com et van agafar per presentar pues mira, aquest programa? Perquè ets actor, però aquí a casa et fent de presentador, també. Sí, però bueno, jo m'aprenia els guions, i els deia, vull dir que no era... Jo què sé, van trucar a TV3, vaig anar a fer un càsting, llavors ja sabia que els càstings els has de preparar molt bé, me'l vaig preparar bé, ho devia fer bé, els hi devia agradar, i em van agafar. I vam rodar un pilot, i em va agradar, i després doncs vam fer 5 temporades. Què tal l'experiència de fer aquest format televisiu? Bueno, jo vaig aprendre moltíssim a relacionar-me amb la càmera, també. Que jo no en tenia ni idea, vull dir, havia fet alguna sessió en alguna pel·lícula, en alguna sèrie, alguna cosa, però molt poc. I de sobte, al Cucurota, doncs, vaig fer moltes hores davant d'una càmera i vaig aprendre'n, sí. És diferent. I després que... El programa va tindre molt bona rebuda i és molt bonic quan als nens els agrada. Vull dir que ara fa un munt d'anys que es va acabar això i encara em trobo nens pel carrer que em diuen coses i que vull dir que l'experiència va ser molt gratificant. També t'hem vist als migdies, com si fos ahir, sí. Aquesta telenovela que ens ha enganxat bastant a tots, t'he de dir. Ah, que bé. Com és treballar? És més frenètic el ritme de treballar en una telenovela que s'emet diàriament? Sí. És més ràpid? Bueno, és una trituradora de guions. Però t'he de dir que és divertidíssim. O sigui, jo és de les feines on més bé m'ho he passat. Matines molt, jo què sé, podem trobar-li 50.000 inconvenients, però quan entres allà dintre d'aquell món de mentida, ostres, és molt divertit. Clar que els guions vas a tope. A tope, sí, sí. El teatre també és més relaxant. Vas agafant... És com una mica de gimnàstica mental, eh? Al principi costa molt i després, amb 3 vegades que t'ho llegeixis, ja de seguida el cap fa... També ho elimina molt ràpid, llavors, però vull dir que sí, li vas trobant la pràctica. T'hem vist treballar amb moltíssims actors amb llargues trajectòries, no? Lloll sí. Bertran, per exemple, Joan Pera a La doble vida d'en John. Va ser una mica aquest espectacle, no? Entrant en el món tan professional, amb sí. Actors que ja portaven trajectòria al darrere. Tu acabaves més aviat de sortir... Era el primer que feia, exacte, així, sorties... a nivell d'un contracte, sortir com en condicions, no? Era això, sí. El debut, sí. Com ho recordes, aquell espectacle, aquella primera experiència com a actor, enfrontar-te en un escenari bueno, i acompanyat dels grans, no? Clar, jo no sabia ben bé què anava a fer ni què em trobaria, també t'ho dic. Però l'Àngel Llàcer, que és el que ho dirigia, de seguida ens vam entendre molt. L'Àngel és una persona que... entén molt bé, com que també és actor, entén molt bé els actors i sap acompanyar molt bé la gent. De seguida em vaig sentir molt ben acompanyat, vull dir, la Llull és una persona encantadora, que de seguida fa com família. No ho sé, no em vaig sentir... A veure, vaig passar al principi d'anar a assajar, arribava a casa, després tenia febre dels nervis que tenia i vomitava i bueno... Però és una feina i llavors també t'hi vas acostumant, no? No ho sé, bé. Com tot, no? Totes les sí. Feines, quan arribes el primer dia... Sí, sí. I després, de... clar, pensa que aquesta obra la vam fer durant 9 mesos seguits. Cada dia anàvem a fer la funció. Arribava un moment que la fèiem... Bueno,
com si res, no? Tot sí, mecanitzadíssim. Passava, o sigui, el que passava al darrere era molt més divertit que el que passava al davant, quasi. És una professió molt bonica, no? El món de la interpretació. No sé si té un punt de complicada o és un tòpic, Pau, tu com ho veus, això? No, és complicadíssima. És horrorós. Sí. És horrorós. Però, no sé, enganxa. És complicada, sí, és complicada perquè és molt precària, cada cop està més precaritzada, no està gens ben valorada, no ho sé, és molt difícil emocionalment, perquè passes, jo sempre dic que tenim com estries al cor, passes de moments d'eufòria molt heavies a moments on estàs, pues, no tens feina, amb la moral per terra, t'exposes moltíssim, sembla que si no estiguis treballant a cada moment estiguis fracassant, i això és fals totalment. Vull dir, sí, és difícil, però bueno, no sé. Com estàs vivint la situació actual de la Covid dins d'una professió complicada sempre, com sí. Bé ens deies, tan precària sempre, i que ara doncs, n'estem parlant, els teatres estan tancats, la cultura està molt afectada? Bueno, jo és que no vull posar-me molt pessimista, eh? Molt però, bé, així ens agrada. Ni molt destroyer, però primer molt malament, després més relaxadament, o sigui, al principi quan vaig veure que començaven a caure totes les feines que tenia va ser una mica desesperant, després amb més calma, llegint i fent altres coses, i ara amb una mica d'esperança de veure si es reactiva la cosa, però vull dir que tenim una mica el país que ens mereixem a nivell de cultura, saps? És a dir, ningú aposta per això, ningú lluita per això, no hi ha cap mena de proposta política mai que tingui res a veure amb la cultura, per tant, tenim el país que ens mereixem. I tenim un país on el teatre i la cultura estan per sota mínims, amb una precarietat horrorosa, i llavors, bueno, una mica és el que ens ha tocat. Jo què sé, estamos tocando fondo, pero seguimos tocando fondo. Gràcies, Pau, per aquesta estona al Va com va. Molta sort, molta merda, que vagi molt bé. A veure si aviat ja podem veure el teatre. Sí. Esperem que sí, no? Esperem que sí. A l'octubre. A l'octubre, bueno, no, en aquesta de l'octubre jo no hi faig d'actor, faig d'ajudant de direcció. Però, bueno, estic preparant una cosa amb la Bàrbara també i amb la Mariona Quadrada, que potser es veurà aquí a Reus d'aquí poc. Atenció, ens acabes de donar una exclusiva. Sí, una exclusiva màxima. Així, màxima, amb sí. Mariona Quadrada. Mariona Quadrada, Bàrbara, la Bàrbara. Que ja hi has treballat i que hi treballes sí, a gust. Sí, sobre un poeta de reusenc també, Gabriel Ferreter. Una cosa que serà, escolta. La seu preparània. Deliciosa. Bueno, vam començar, però vam haver de parar. Per raons òbvies. Ja està, no? No ens poder... És que no et puc dir res més, perquè no sé quan es podrà fer, ni si es podrà fer, ni si no. Jo que et dic és que estem treballant en això. Va, va, ens quedem amb això, Pau. Va bé. Gràcies. A vosaltres. Es van acabant les activitats d'aquest estiu al Va com va, però avui gaudirem moltíssim. Estem a Salou, Jordi Rom, de l'Estació Nàutica Costa Daurada. Com estem? Hola, molt bon dia, benvinguts a Salou, a la capital de la Costa Daurada, on avui farem una activitat xula. Xula. Marta Pons, estàs preparada per una activitat xula? Tinc moltes ganes. Ai, a veure, explica'ns una mica què ens enfrontem avui. Us imagineu volar com un ocell? Com si fóssiu Superman? No. Supergomans, eh? I en tot cas, el mar als vostres peus i veureu Salou des d'una perspectiva espectacular, des d'una alçada de gairebé 100 metres. Què us sembla? Molt interessant, això, eh? Això... Bueno, jo no us avanço res. Simplement l'heu de provar i segurament la sensació que tindreu quan torneu serà espectacular. Voldrem repetir, segur. Segur que sí. Segur que sí. Perfecte, doncs som-hi. Joan, estem a dalt del barco, ens han dit que ens enlairarem molt amunt, la Marta i jo. Explica'ns a veure en què consisteix aquesta activitat, com es diu? Bueno, esta actividad se llama parasailing, es una actividad muy, muy bonita y consiste en despegar de la plataforma esta que tenemos aquí atrás con un parasailing, con un paracaídas y ascender hasta unos 80-100 metros de altura. La actividad permite tener unas vistas de Salou impresionantes, preciosas y muy relajante y muy bonita, la verdad. Venga, que m'ho veus bé, no? Jo sí. A mi també. Ai, quins nervis. És un barco pirata.
Doncs ara sí que tinc por, eh? Aquí s'han d'agafar? Agarrar-nos de baixa de los poquetons y tocar-los, ¿vale? Ens pots portar a Formentera? Així, volant. Així. Anem a l'alçada d'un avió. És una barqueta de formigues. Mira, jo no vull mirar més, ja. Mira, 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 companys. Súper amunt. Som unes valentes, eh? Quin estiu, eh? Quin estiu. Ara aquí dalt no hi ha Covid ni Covid. No, aquí amb aquest airet. Ai, amb aquest airet. Mira les gavines comparat amb naltros. Volta, eh? Ai, ai que vienen curves. Ai, ai que vienen curves, eh? Ai. Hola. Cent metres, eh, senyores i senyors. Confirmat que aquest espatec és que estem tornant. Ai, ara em quedaria aquí més rato. Una pregunta, ha dit que nos mojaríamos. Suposo un xalet mullat. Potser ara... Mira, a l'aigua. Estàvem super. Hi ha hagut un moment que, o sigui, les gavines enriuten. Estaven per sota. Sí, sí. Bon dia, són les 6 del matí, ens trobem al Parc Samà perquè, atenció, avui descobrirem com treballa el Pep Aguadell, és fotògraf i ens explicarà com ho fa per fer fotografies a ocells. Ens acompanyeu? Estem una mica adormits, però jo crec que avui aprendrem moltes coses. Veniu, veniu! Bon dia! Hola. Què, ets molt matiner, no? Bueno, sí, ja fa una estoneta que estic tombant per aquí. A veure com està aquest meravellós lloc. Ara t'anava a dir, estem en un lloc impressionant, no? Un paisatge, un parc fantàstic que tenim ben a la vora, que molta gent no coneix i que hi podem venir tot sovint. Sí, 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 vull dir, aquí es tenen obert tots els dies i ja donant unes hores, doncs, poden gaudir les famílies amb la canalla, perquè ja et dic, és un paradís, perquè tenen aquí tota una sèrie d'ocells que són autòctons, a part dels que estan introduïts, però que estan aquí, i a més tenen els daines, que estan a la part de dalt. Vull dir, és un lloc meravellós. Quines característiques té aquest objectiu que estem veient? Aquest objectiu, en aquest cas, és un 200-500 de la casa Nikon. En tinc de fixes, que són òptiques fixes, que són un 400, un 300. Hi ha moments, no és que sempre estiguis tirant amb ràfegues, però hi ha moments que sí que necessites disparar amb ràfegues per la velocitat que tenen els ocells, no? I llavors, doncs, bueno, més endavant ja us ho explicaré quines són algunes de les tècniques que utilitzo per poder fotografiar els ocells en vol, no? Que és una de les seves... Una gràcia, no? Una gràcia, no? De poder-los veure, sí. Ni que sigui estàtics, a més poder-los veure... Amb les ales, no? És una oportunitat que tenim perquè són ocells que ens passen tan ràpid... Molt ràpid. Que si tu no els fotografiessis, no els veuríem. Pep, allà tens preparat un equip de camuflatge. Sí. Què és el que farem ara per poder fotografiar? Ens col·locarem a dins i observarem a veure si tenim la sort de que doncs, ve algun ocellet a veure, a part dels que sempre... Els aquàtics, que són els que viuen aquí, com són el collverd, el mandarí, que és molt bonic, que tot sigui una espècie aquí introduïda,
el podem trobar també en estat salvatge. Pep, ara estem aquí ben amagadets. Tu quantes hores t'hi arribes a estar, aquí dins? Bueno, jo he arribat a estar des de les 4 o 5 de la matinada fins a les 5 o les 6 de la tarda. Sí. Dines aquí, menges... Sí, sí, bueno, menjo, procuro beure poc per no tindre certes necessitats. Mira, ara em sembla que ha arribat una merla que està allí posada. A veure. La veieu allí, una merla? El que requereix això és molta paciència, moltíssima paciència. I tindre el silenci, poder gaudir de la natura, etc. Vull dir que és apassionant si estimes la natura i la respectes. Ara estem veient com el Pep està fent una fotografia, estem aquí tots camuflats. De fet, la Neus, el Dani està gravant i la Neus la tenim aquí camuflada. Pep, què has fotografiat ara? Crec que és una merla. Apa. El silenci és primordial. Respecte, silenci, estar integrat dintre del mateix entorn on ets. Intentar que ells no notin que tu ets allí. Tot i que tenim els rapinyaires que al més mínim moviment... Ho senten. No, et veuen. Et veuen. Perquè són molt aguts amb la visió. Has hagut de fer coses increïbles per poder fotografiar segons quins tipus d'ocells, no?, i d'espècies. Sí, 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 indiscutiblement. Però no et pots imaginar el que he dit, la satisfacció és enorme. El sol fet d'estar en contacte amb la natura, amb silenci, sol, al mig del no-res, només de tanta natura, de tanta vegetació, de veure els ocells, de sentir-los... Pep, acabem de desmuntar i marxem. I on anem? Bueno, anirem a veure si podem aconseguir en un altre lloc un raconet, petitó, però que m'ha donat moltes satisfaccions. I, a més, el tinc molt a prop de casa, cosa que me fa encara més estar més estones en contacte amb la natura. A casa meva, moltes vegades diuen, estàs més a fora que no pas a casa. Hem sortit del Parc Samà i ara estem en un lloc secret, el santuari del Pep, on s'hi passa moltíssimes hores. Pep, explica'ns què suposa aquest entorn per tu. Molt. És un lloc on normalment hi entro sempre molt d'hora, i m'hi passo moltes hores. Un lloc on el silenci és el que m'atrapa més, perquè si tens neures és on te marxen totes les neures. Aquí hem estat bastanta estona amb el Pep, hem pogut observar camuflats diverses espècies que han vingut, però és clar, tu aquí n'has vist moltíssimes de diferents, no? Moltes, moltes. Tinc gairebé una cinquantena, i potser quedo curt, d'espècies diferents amb el llarg de les diferents èpoques de l'any, perquè no és el mateix a l'estiu que a l'hivern. A l'hivern tens els que venen a l'hivern, els hivernals, i a l'estiu doncs, marxen els hivernals i venen els... I llavors hi ha els que són de tot l'any, no? Ha sigut molt bonic passar aquest matí amb el Pep perquè ell té la oïda perfectament preparada i ja només escoltant el cant dels ocells ja pots saber, no?, quin ocell està arribant, quina espècie... Clar, és que tens la vista i l'oïda molt entrenada, Pep? Sí, són dues coses que han d'anar juntes, perquè d'aquesta manera pots estar més atent, no? Tot i que no me'ls conec tots, Vull dir, me'n conec uns quants. Però jo sempre dic que tant en fotografia
com amb qualsevol disciplina, cada dia aprens, mai en saps prou. I jo sóc, he de dir que sóc aprenent. Pep, moltíssimes gràcies. Ha sigut un privilegi poder-te acompanyar durant aquest matí. Hem matinat molt, però ha valgut molt la pena.